cresta de la gimnàstica, és el màxim exponent de la Federació Catalana de Gimnàstica envers de demostrar i ensenyar a la gent lo que a casa nostra la gimnàstica que tenim, no? Molt bon cartell, tenim participants que ara recentment han estat al Campionat del Món. A part, tenim els membres de l'equip nacional, alguns catalans, com el Rubén López i la Laura Gamell, i també comptem amb l'Oxana Xuxubitina, gimnasta legendària amb 39 anys que encara continua competint.